L'entitat cristiana Justícia i Pau Maresme fa 24 anys que treballa al diàleg interreligiós. Primer ho feia des del Convent de les Caputxines, en una feina a la que s'hi va afegir l'Associació Cultural Musulmana Al-Wahda, organitzant la trobada interreligiosa. Els últims anys a l'anomenat Racó de la Pau, al nou parc central, al costat d'una olivera i una placa commemorativa. Malgrat les dificultats per repetir-ho, cada tercer dilluns de mes, les dues entitats i d'altres comunitats religioses es reuneixen per pregar per la pau, donant resposta a la crida del Papa a celebrar la Jornada Mundial de la Pau. Un acte petit, reduït, d'un municipi, però que vol ser un gra de sorra més per treballar per la pau mundial. Grups molt diferents i religions molt diferents, que hi ha moltes coses que ens separen, sabem trobar allò que ens uneix, que és el treball per la pau. I portem doncs, això més de 24 anys, quasi uns 24 anys, treballant per aquest tema. Jo crec que això és, vol ser un petit signe que quan un vol pot trobar allò que ens uneix. Bueno, per nosaltres és una trobada important perquè la pau és, a totes les religions és una base important i per això trobem molt important assistir aquesta trobada. Un any més, l'acte ha consistit en lectures, pregàries i cants per part de totes les comunitats presents, i tot lligat amb la pau, un missatge present a totes les religions. El seu sentit bàsic de la religió és que Déu ens estima, que vol la justícia per tots els homes i que això ens portarà la pau. I això sí que ens uneix a tots. Crec que els governants haurien de reivindicar real que es fes aquest tipus d'actes per poder unificar el que és la humanitat. Al final som tots éssers humans, tenim sentiments, tenim dolors, tenim alegries, tenim penes com tothom i problemes, més avui en dia com cada ser humà. Llavors hem d'actuar en conseqüència de... Hem de ser conscients de que el que jo pateixo, ho pateix tothom. És el planeta Terra. La trobada ha acabat amb l'hora dels adeus.